Us ensenyaré a fer un dip de formatges molt fàcil i molt bo. Sobretot cal emprar formatge de proximitat, de qualitat, que podeu trobar a Plus Fresc. Cal posar l'ou batut amb compte, que quedi tot recobert, perquè així una vegada enfornat quedarà daurat. Cal triturar els formatges amb la nata fins que quedi una crema fina.